Buenos días, bienvenidos y gracias a todos los periodistas que hoy nos acompañáis en este encuentro virtual con Manpower Group. Hoy queremos analizar la situación del empleo en Cataluña, enmarcándolo en esta recuperación tras la pandemia de COVID-19 y también atendiendo a los retos estructurales que podemos identificar en estos momentos. Trataremos de analizar cuál será la situación del empleo en 2021 y 2022, gracias al análisis del profesor Josep Olivé, que es catedrático emérito de Economía Aplicada en la Universidad Autónoma de Barcelona y colaborador habitual de Manpower Group. Y además analizaremos las expectativas de contratación de los empresarios de la zona desde ahora y hasta finales del mes de septiembre, es decir, en este tercer trimestre del año. También queremos ver cuáles son las posiciones más demandadas hoy, cuáles son las competencias más demandadas hoy y cuáles son los sectores que están sirviendo en esta recuperación económica. Tenemos también en esta conexión a algunos de los clientes de Manpower Group que han querido seguir este encuentro virtual en directo. A ellos les damos también la bienvenida hoy. Y ya sin más dilación voy a presentar a Manu Solís. Él es director general de Manpower Group. Está hoy en Madrid, no ha podido estar en Barcelona, pero así está siendo esta situación este año, ¿no? Buenos días, Manu. Hola, muy buenos Hola, días. muy Muchas buenos gracias días. por darme la oportunidad de participar. Bueno, para nosotros, en Manpower Group, Cataluña tiene una connotación muy especial. Nosotros empezamos hace 40 años nuestras operaciones en España, precisamente en Cataluña. Además, hemos querido concluir esta ronda de exposición por todas las diversas comunidades aquí en Cataluña, donde además es el único lugar donde nos acompaña el profesor Josep Oliver, que es decir, todo un lujo para nosotros. Y además, en un entorno en el que entendemos que venimos o transmitiremos buenas noticias, que me parece muy importante. ¿Qué hemos aprendido en esta travesía de la pandemia y en esta, queremos pensar, pospandemia en la que estamos avanzando ya? Bueno, pues que en unos pocos meses hemos avanzado 10 años en lo que es la digitalización de consumidores, digitalización de empresas, digitalización de rutinas y de procesos. Y esto es muy importante. Además, estamos viendo que hay una recuperación que está en un formato K, donde los negocios que mejor se han adaptado a este contexto han salido fortalecidos, han incluso generado nuevos negocios, nuevas oportunidades, nuevo empleo. Y pasa lo mismo con los profesionales que han conseguido adaptarse a este entorno hostil en principio que hemos padecido, han salido fortalecidos en cuanto a su capacidad de empleabilidad, en cuanto a su atracción y demanda. Por tanto, el primer aprendizaje del COVID que nosotros podemos aplicar a las compañías y a las personas es que si no nos adaptamos corremos el riesgo de perder nuestra competitividad, de perder la competitividad global. Y esto es muy importante. El segundo aprendizaje es que la digitalización conlleva generación de empleos. Lo hemos visto en las compañías que en este proceso han sabido adaptarse, han sabido transformarse, han sabido digitalizarse. No solamente no han perdido empleo, no han perdido competitividad, sino que la han mejorado y han sido capaces de generarlo. El 86% de los que lo han hecho han salido fortalecidos de esta crisis. Y se espera además que en solo 4 años esta transformación digital genere en todo el mundo más de 85 millones de empleos, lo cual es un dato muy importante. Y bueno, lo que nos ha dejado el COVID o lo que nos está dejando es un desajuste de talento como nunca lo hemos visto en nuestra historia reciente. Es decir, nos estamos encontrando que en Europa 7 de cada 10 empresas no encuentran el talento que necesitan. Si nos circunscribimos a nuestro mercado, estamos hablando ya de que tenemos dificultades en 6 de cada 10 procesos que abrimos para encontrar el talento con las habilidades adaptadas que necesitamos en estos momentos. Y esto es muy importante. El 64% de los empresarios manifiestan que no encuentran el talento que necesitan para mantener el pulso y la competitividad de sus nuevos proyectos, de las nuevas empresas. Y mientras tanto, además, tenemos unas cifras de paro altísimas, unas cifras de paro tremendas. Según vamos recuperando la actividad económica, lo que vamos a ver además es que esta recuperación del empleo viene dado por un cambio en las habilidades, en los skills que necesita nuestra gente. Menos del 2%, 1,7% de las posiciones que nos van a demandar en el futuro serán sin una especial cualificación. Hemos visto y hemos comprobado a lo largo de esta historia cómo hasta los perfiles más sencillos empiezan a necesitar
de manejo de una serie de habilidades distintas a las que hacíamos en el pasado. Yo siempre pongo la anécdota de cómo una simple carga y descarga, que en el pasado eran pues brazos y piernas, hoy necesita manejar máquinas, necesitan elevadoras, necesitan manejar, en fin, necesitan un entorno tecnológico totalmente distinto, y si no tenemos esas habilidades, si no tenemos esa capacidad, pues estaremos fuera del mercado laboral, y esto es muy importante. Tenemos que adaptarnos a crear estas habilidades. No nos podemos permitir tener este desajuste tan enorme de talento. Como decía antes, ahí lo tenéis en la diapositiva, solo 1,7 de las posiciones ofertadas serán o no requerirán de una formación específica. Las oportunidades profesionales que se están creando, pues el 75% de los perfiles más demandados requieren un nivel formativo alto. Y además tenemos un gap muy importante en cuanto a la formación profesional. Tenemos más de 10 puntos de diferencia con respecto a la media europea en cuanto a la capacidad que tenemos nosotros de proveer profesionales de grado medio. Y ahí creo que es donde tenemos también que hacer otro esfuerzo muy importante para alinear las necesidades que las compañías estamos teniendo en estos momentos, en este entorno de transformación, con las habilidades que tenemos que dar en formación a nuestros jóvenes, a nuestros candidatos, para que puedan ayudarnos, y además de eso, para que lógicamente puedan hacer un proyecto de vida, que es de lo que todos tratamos. Este desajuste es uno de nuestros grandes retos. Y por fin, yo diría, para escuetamente dar unos titulares, que el empleo se recupera. Esto es una buena noticia. Prácticamente estamos viendo que, y lo vais a ver luego a lo largo de la exposición, que en el 2022 habremos recuperado plenamente los niveles de empleo previos al COVID. Una parte muy importante se hace este año, pero probablemente sea el 2022 cuando estos datos sean mucho más claros, porque estamos en estos vaivenes del COVID. Luego, que las nuevas posiciones que se creen requerirán una cualificación distinta, por tanto tenemos que hacer un esfuerzo en cuanto a la formación, al skilling, reskilling de todos nuestros profesionales para que nos puedan ayudar en este nuevo entorno competitivo, y que los empresarios que son optimistas en la creación de empleo necesitan encontrar estos perfiles, necesitan ayudarse en la transformación, y tenemos que, por tanto, trabajar esto. El mundo del IT ya era una de las de los el sector probablemente con más mejores perspectivas de empleabilidad en el pasado. Esto ha salido reforzado ahora mismo, y aquí además tenemos que hablar de que Cataluña es uno de los polos principales del IT, del vivero de empresas tecnológicas, de oportunidades, de demanda. Y si bien la demanda de IT, o los profesionales de IT pueden trabajar en muchas localizaciones, la concentración es evidente que se produce en Barcelona, por ejemplo, y creo que la altísima demanda de profesionales de IT solamente va a seguir creciendo, va a seguir tirando hacia arriba. Y repito, junto con estas buenas noticias, pues tenemos unos niveles de paro altísimos, mantenemos unos niveles de paro que son ciertamente altos en tres sectores, además, como lo vamos a ver luego en la presentación, que son cruciales para nosotros: el empleo joven, por encima del 40%, el empleo senior, los mayores de 50-55 años, que si no tienen las habilidades necesarias en este entorno transformador y tecnológico, corren un riesgo muy cierto de exclusión laboral. Y las mujeres, que han sido un colectivo especialmente castigado con la pandemia, pues también creo que es uno de los sectores en los que tenemos que trabajar. Por tanto, ¿por dónde empezamos? Pues clarísimamente por la formación. Es decir, la formación focalizada en lo que necesitamos las compañías, lo que necesitamos las empresas. Nosotros tenemos una atalaya privilegiada porque nosotros estamos permanentemente trabajando codo a codo con lo que las compañías necesitan, y además de eso con los demandantes de empleo, con las personas que quieren acceder al mercado laboral. Por tanto, desde esta atalaya que tenemos, que como digo es privilegiada, lo que estamos diciendo es que la apuesta decidida que tiene que hacer este país es en la formación de los profesionales que necesitamos para esta nueva época en la que estamos, en la que, como decía al principio de la exposición, hemos avanzado muy pocos meses, más de 10 años, en lo que hubiera sido una progresión lógica, normal. Esta aceleración nos tiene que hacer incidir en que la formación es para nosotros nuestro primer deber. La segunda, la transformación tecnológica de las pymes.
Es decir, así como las grandes compañías tienen un camino ya emprendido muy importante, la transformación de la PyME, la digitalización de la PyME, creo que es uno de los deberes prioritarios que también tenemos como sociedad. Y por mi parte, nada más, yo doy la palabra, devuelvo la palabra a Gala y a mis compañeros para que puedan profundizar específicamente en las previsiones y oportunidades de empleo que estamos viendo en Cataluña. Gracias, Gala. Gracias a ti, Manuel. Retos nacionales, contexto nacional, muchas gracias por hacer esa fotografía del momento actual que estamos viviendo y de cuáles son los siguientes pasos que deberíamos intentar dar como organizaciones. Y también qué pasos deberían dar los profesionales para poder incorporarse a ese mercado laboral que se está reactivando. Y toca analizar ahora Cataluña. Estamos ya en conexión con Carles Pitar, que nos escucha desde Barcelona. Buenos días, Carles. ¿Cómo estás? Hola, buenos días, Gala. Queríamos ver contigo cuál es un poco la sensación que estáis teniendo desde Cataluña de esta reactivación del momento post-COVID. Esperemos que podamos hablar de un momento post-COVID más claro. No estáis viviendo vuestro mejor momento en Cataluña ahora mismo en datos de incidencia, pero esa es la expectativa, ¿no? Que todos podamos empezar a recuperar poco a poco la actividad normal. Cuéntanos un poquito cómo lo estáis viviendo desde Manpower Group Cataluña. Bueno, desde Manpower Group Cataluña es clarísimamente estamos viendo que los niveles de ocupación, de demanda, están incrementándose de una forma, digamos que serían habituales para esta época del año, ¿vale? Pero debemos tener en cuenta que de dónde venimos, es decir, que venimos de un año 2020 que fue catastrófico para la ocupación y que claramente ahora se están recuperando los niveles. Es más, estamos viendo que, y el estudio lo está mostrando, que los empresarios de Cataluña son realmente los más optimistas de toda España en cuanto a la recuperación y en cuanto a los niveles de contratación en este próximo trimestre. Como Manuel ha comentado hace un momento, pues nosotros llevamos 30 años en España. De hecho, nuestra primera entrada en el mercado español fue en Cataluña, donde tenemos nuestra sede en el Espai de Talent, en Barcelona. Y tenemos una atalaya privilegiada para ir viendo cómo evoluciona el mercado laboral y cómo ha ido cambiando el mercado laboral durante estos años y cómo en el último año todo aquello que debía pasar en la próxima década pues ha acabado pasando en 10 meses como mucho. Como os comentaba hace un momento, los empresarios de Cataluña son los más optimistas en cuanto a la previsión de contratación durante el próximo trimestre. De hecho, el 14% de los empresarios está diciendo que aumentará los equipos durante el próximo trimestre y el 75% que mantendrá su fuerza laboral. Esto, si lo llevamos en datos comparativos respecto a los periodos anteriores, nos da una cifra muy buena y es que el 7% de los empresarios están diciendo que van a crecer respecto al trimestre anterior y que estos mismos están diciendo que van a tener un crecimiento de 17 puntos respecto al mismo periodo del año anterior. Es decir, que hay una recuperación clarísima de las intenciones de contratación en este próximo trimestre del 2021. Como no podía ser de otra forma, el entorno laboral ha cambiado y ha cambiado de una forma ya, creemos que prácticamente definitiva. Y de hecho, aquí estamos viendo que el 48% de los empresarios catalanes están diciendo que hasta el 2023 no creen que vayan a ocupar la fuerza laboral que tenían la situación prepandémica. ¿Vale? De hecho, ya estamos viendo por eso que el 52% están diciendo que sí, que ya van a tener la ocupación recuperada. 7 de cada 10 nos están diciendo que volverán íntegramente a la oficina en los próximos 6-12 meses. De hecho, el mes de septiembre, a expensas de lo que pueda pasar con la situación de COVID que estamos viviendo en Cataluña, pero que el mes de septiembre será un punto de inflexión respecto a la recuperación
del retorno a la oficina. No obstante, y esto es muy importante, el 38% de los encuestados nos están diciendo que apostarán ya por un trabajo híbrido o por flexibilidad horaria de entrada y salida. Y esto es muy relevante porque significa ya, de hecho, un cambio importante. Cuando nos referimos al trabajo híbrido, pues estamos viendo dentro de nuestros clientes que prácticamente este 40% nos están diciendo pues, que tendrán una permanencia de 2-3 días en oficina o día sí, día no. Es decir, bueno, ya una flexibilidad respecto a que tu lugar de trabajo sea completamente híbrido. Y después esto es importante, es muy relevante, y es que los directivos catalanes en estos momentos no están contemplando todavía en un 27% medidas para conservar el bienestar de los empleados en el trabajo híbrido o cómo mantener o aumentar la productividad cuando éste se produce en un trabajo remoto. Y esto es algo que sin duda también en el próximo trimestre o en los próximos trimestres va a ocupar la parte central del diálogo social. Bien, aquí tenéis las gráficas que muestran claramente cuál es la percepción de los entrevistados, ¿eh? Y en el 48% están diciendo que en los próximos 6-12 meses, a partir de los próximos 6 meses, van a recuperar los niveles de ocupación que teníamos en la parte pre-COVID, y que también estáis viendo que una parte ya muy importante están teniendo en cuenta los niveles de flexibilidad de incorporación. Respecto a la parte híbrida, todavía tenemos, si veis arriba a la derecha, tenéis un 67% de los entrevistados están diciendo que de momento trabajarán en la oficina, pero ya es cierto que una parte muy importante de los entrevistados están diciendo que van a incorporar medidas para que el trabajo sea híbrido. Y aquí hay una parte también muy, muy destacable, es decir, al final el hecho de que el trabajo sea remoto, ¿qué preocupaciones está generando respecto a cómo controlar, a cómo tener en cuenta que los niveles de productividad no se vean afectados? Y de hecho el 38% de los empresarios entrevistados están diciendo que le preocupa francamente que los niveles de productividad puedan ser inferiores a los esperados. Y este es el mayor impacto. Es una cosa molt, molt destacable, i aquí creiem que hem de tenir en compte que malgrat la taxa de desocupació que tenim actualment a Catalunya, que es frega al 12,9%, 6 de cada 10 directius, és el 64%, tenen dificultats per trobar el treballador que necessita amb les habilitats adequades. És a dir, en aquest cas ens trobem que tenim un desajustament del talent com mai havíem tingut. Això és molt rellevant, especialment tenint en compte que tenim el 13% d'atur, però és una causa directa del que estàvem comentant abans, de la manca de polítiques formatives. El que ha vingut a fer la crisi del Covid és accelerar totes aquelles estratègies de transformació digital, robotització, que s'havien de dur a terme en els propers 10 anys, 5 anys, 15 anys, depèn del sector, però això ja ha vingut, és a dir, que les empreses han hagut d'accelerar tots aquests plans, transformar-se digitalment, establir col·laboracions productives amb robots, i això ha passat en un any, no passarà en 10 anys. I això causa que les habilitats dels treballadors per estar en aquest entorn de transformació digital s'hagin quedat endarrere. I suposa que aquest 64% de llocs que s'han de cobrir no encaixin amb les habilitats i per això hi ha dificultats. Les posicions que més costen de trobar actualment són les de la manufactura i producció, que a Catalunya tenen un pes específic, la part industrial, molt important. Després la logística, és a dir, tota la indústria de l'e-commerce o tota la que està creixent al voltant de les grans àrees urbanes, doncs tenen un pes molt important i aquí tenim una dificultat per trobar els treballadors del 10%. I després les parts de ventes i màrqueting. Claríssimament això té a veure amb que les competències necessàries per treballar en vendes, per exemple, que abans eren doncs una venda presencial, ara han passat a ser una venda totalment digital i durant els propers mesos això seguirà així i aquestes habilitats s'han de desenvolupar via polítiques formatives.
Tenint en compte que tenim això, una taxa d'atur de 13 punts, doncs això és una situació bastant, bastant preocupant. I què passa claríssimament? Doncs per potenciar la formació professional en el nostre, des del nostre punt de vista. En quant als sectors que tenen major potencial de creixement en aquests moments a Catalunya, claríssimament, i ara està impulsant la contractació al sector industrial, que donat a la gran capacitat exportadora que està tenint les empreses de Catalunya, doncs en aquest moment està funcionant molt bé. Específicament dins de la part industrial tenim l'automoció, que està també amb nivells de producció ja molt elevats. El sector logístic, claríssimament, és a dir, tota la transformació que hi ha hagut en el sector logístic en detriment del comerç, però que és absorbit a la part del comerç electrònic, doncs això ha fet que claríssimament tingui un creixement exponencial en quant a la contractació. I especialment la part dels professionals de tecnologies de la informació. És a dir, el 31% de les demandes de professionals en tecnologies de la informació en aquests moments es troba a Catalunya, especialment a l'àrea metropolitana de Barcelona. I això és una dada que és molt important, perquè aquí específicament ja no estem parlant d'empreses que tinguin una component totalment tecnològica, sinó que a més estem parlant d'empreses que abans no tenien aquesta necessitat tecnològica, però que estan transformant, amb la qual cosa la necessitat de contractació amb aquests perfils és totalment transversal. En quant a les dades que tenim, doncs a Catalunya actualment tenim una taxa d'atur del 12,9%, això representa prop de 450.000 persones. També és cert que hem tingut un mes de juny amb uns nivells de recuperació de l'ocupació molt alt i que les perspectives, insistim, que dona l'estudi indiquen que pel proper trimestre doncs, la recuperació amb la contractació serà també força important. Per la meva part, res més a afegir. Passo la paraula a la meva companya Gala perquè seguim amb la roda de premsa. Muchas gracias, Carles. Muy interesantes los datos que habéis aportado desde Manpower Group Cataluña, esa visión de cuáles son los sectores que están hoy pujando en la economía, de cuáles son los perfiles más demandados. También muy interesante toda esta parte del teletrabajo. Seguro que después tendremos preguntas en este sentido en la rueda de prensa posterior. Sin más dilación, vamos a dar ya paso, si os parece bien, al profesor Josep Olivé. Él es catedrático de mérito de Economía Aplicada de la Universidad Autónoma de Barcelona y principal analista de Manpower Group desde hace muchos años. Profesor Olivé, muy buenos días. Muy buenos días. Queremos analizar con usted hoy cuál va a ser la situación del empleo en Cataluña para 2021 y 2022, principalmente. Vamos allá, pues, si te parece. Si me permitís compartir la pantalla. Bien, antes de empezar quisiera dar las gracias a las intervenciones de Manu Solís y de Carles Pitarque, para mí, que en fin me dedico a intentar entender qué pasa, han aportado algunos elementos que habitualmente no están tan destacados. Por tanto, muchas gracias a los dos. Mi intervención, la voy a hacer en catalán, trata de otros temas, no es la microeconomía específicamente, no es ese detalle sectorial que los directivos en Manpower acaban conociendo del mercado de trabajo, sino que es una visión inevitablemente más macro, más agregada, desde mi despacho en la Diagonal de Cataluña, que es la Autónoma de Barcelona, que como saben está fuera de la ciudad y por tanto me permite una cierta abstracción de los problemas más detalle. Començant amb la presentació, val a dir que aquestes previsions que presentarem a continuació estan fetes, es van acabar fa escassament un mes, a finals de juny, com a màxim, a meitats de juny. De fet, vam trigar temps a presentar-les, els que ens segueixen usualment saben que ho fèiem sempre a principi d'exercici, les anteriors previsions, les del 2020, que no van ser lògicament certes perquè va haver-hi la Covid, es van presentar el gener del 2020, aleshores,
Aquest any hem trigat més per justament deixar estabilitzar la situació i veure fins a quin punt podíem presentar unes projeccions robustes de creixement sòlid i en principi és el que honestament crec que els hi presentem. També és cert que si aquesta cinquena onada fos molt més severa i es perllongués molt més temps, algunes de les dades corresponents, particularment a 2021, haurien de ser corregides, tot i que crec que no haurien de ser-ho substancialment, perquè ja en el 2021 hem sigut prudents i presentem un creixement de l'ocupació per al conjunt de l'any de 85.000 nous ocupats en total, que veiem el que ha succeït de febrer a juny en termes d'afiliació, que és una xifra realment important intermensualment, doncs suggereixen que aquestes previsions es puguin mantenir. En tot cas, entrant a la presentació en si, no hi estaré més de 15-18 minuts, són quatre grans apartats els que ens sembla rellevant destacar. En primer lloc, ubicar el context de les previsions en la magnitud del xoc. Jo crec que és interessant fer la reflexió de per què el xoc al final ha sigut sensiblement menys intens, i ho podem discutir-ho, però menys intens del que semblava que seria després del col·lapse de l'ocupació que va haver-hi en març, abril, sobretot abril, maig de l'any passat. En segon terme, com aquesta contracció de l'ocupació es va traslladar a nivell sectorial i quines previsions tenim a nivell sectorial. De fet, en la intervenció del Manu Solís i del Carles Pitar ja s'apunten com el terciari ha de liderar el gruix de l'ocupació, com les manufactures han de jugar un paper rellevant. En fi, és el que veurem en aquesta segona part. I la tercera i la quart apartat aprofundeixen en dos aspectes que ens semblen importants. Un, quines característiques dels llocs de treball que les empreses demandaran en aquests dos anys, en definitiva, i això enllaça també amb el que ha comentat el Manu Solís i el Carles Pitar sobre les competències tecnològiques i el paper del nivell d'estudis més elevat i dels llocs de treball de professionals i tècnics, com veuran, són els que més creixen al llarg del procés o de la nostra expectativa. I, finalment, l'última apartat és traduir aquest creixement sectorial en termes de les característiques individuals, quin és el paper de les dones o dels homes en aquesta recuperació, de natius o d'immigrants, de quin nivell d'estudis tindran en aquest procés, quina edat tindran en aquest procés i tot això acabarà donant una pintura més agregada de la pròpia recuperació. Començant amb el primer apartat, ja he dit al principi que la meva percepció és que, i de fet vaig fer alguna presentació segur per Manpower doncs en maig-juny, suggerint que aquesta podia ser una crisi d'una magnitud certament insòlita, perquè els efectes que vam veure a l'abril, sobretot, i al maig, ho eren. Veurem després com aquesta caiguda va superar la de qualsevol crisi prèvia. La crisi financera, la de les crisis energètiques dels 70 o la crisi dels primers 90 del sistema monetari europeu. Però per un conjunt de causes que van contenir aquesta caiguda, finalment la caiguda ha sigut relativament moderada per lo que era inicialment. Al final de 2020 hem perdut al voltant d'un 2,5% en termes d'afiliació i al voltant d'un 3% en termes d'ocupació, segons l'AEPA. Fonamentalment per les següents raons. En primer lloc, per als ERTO, que han apartat del mercat de treball un col·lectiu que ara veurem. Aquí tenen en aquesta primera transparència els ERTOs concedits i, com es pot veure clarament, la seqüència és molt a la baixa, llevat del moment de la segona pandèmia, el novembre, que van tornar a créixer. Però això està clarament en un procés d'extinció i esperem que aquest sigui el procés, malgrat aquesta cinquena etapa. Un segon efecte que també conté la destrucció d'ocupació és la caiguda en les hores treballades. Aquest és un element important. Llestimosament no disposem d'aquesta dada per Catalunya, però els hi ensenyo en l'apartat, el gràfic de la dreta d'aquesta transparència, la caiguda en el cas d'Espanya, que va ser de l'ordre del 22-23%, i de fet va ser tan important aquesta caiguda en hores treballades que el propi Banc d'Espanya, les previsions que ha fet des d'aleshores fins fa molt poc, han estat en termes d'hores treballades, més que en termes de persones ocupades. Ara ja comença a parlar de persones.
En termes dels ERTOs, s'hi ha de sumar els ERTOs que protegeixen els assalariats, que van arribar a ser l'abril de l'any passat quasi 700.000 els autònoms amb ajudes per tancament d'activitat obligada, que van arribar a ser de l'ordre de 250.000. És a dir, estem parlant de quasi 1 milió d'ocupats entre l'abril, maig i juny de l'any passat que estaven protegits fora del mercat de treball. Això lògicament s'ha contingut molt a mesura que es anava regularitzant la situació i que es concentrava, ja en parlarem a nivell sectorial, la destrucció d'ocupació en relativament pocs sectors, de tal manera que les últimes dades que tenim, que són les de juny, són calentes del Ministeri de Treball, del Ministeri de Seguretat Social, apunten entre autònoms i assalariats tenim en aquests moments unes 100.000 persones fora de la situació d'atur o la situació d'inactivitat. Tot i això, com he dit abans, es va perdre ocupació, es va perdre al voltant globalment fins al primer trimestre d'aquest any al voltant de 100.000 ocupats, perquè el segon trimestre de l'any passat havia una caiguda certament espectacular, propera als 250.000 ocupats, i finalment una altra part de l'ajust va tenir lloc a través d'una caiguda dels actius. És a dir, moltes famílies, davant de moltes persones en el mercat de treball, davant de la enduriment de la situació laboral i de la dificultat per trobar feina, el que van fer va ser simplement sortir del mercat de treball, com mostren la caiguda de 160.000 actius en el segon trimestre d'aquest any. Tot i això, aquest és el context del xoc. Quines previsions tenim? Ja ho ha comentat, s'ha comentat abans, la nostra estimació és que aproximadament en el 2021 hauríem de créixer de l'ordre del 2,6%, una xifra que és moderada en relació al que un podria esperar després de la caiguda tan important, però és cert que aquests primers mesos que hi ha hagut recuperació, encara ha estat una recuperació, diguem-ho així, a un ritme somort. Esperem que la segona part de l'any creixi molt i que l'any que ve encara s'accentuï més el creixement, de tal manera que a final de l'any 2022 la nostra estimació, veig que els empresaris, segons explicava la Carles Pitar, esperen a 2023, molts d'ells, en fi, ens podem equivocar ells o no, nosaltres en algun trimestre, però jo diria que si les coses van com sembla que han d'anar, a finals del 2022 haurien d'haver superat ja el nivell d'ocupació de l'any 2019 i deixar enrere, per tant, reabsorbint tots els costos ocupacionals de la crisi. I aquí tenen, aquest és un gràfic que els que més segueixen aquests últims anys saben que li tinc molt apreci, aquí tenen les quatre últimes crisis ocupacionals d'Espanya des dels anys 70, des de Catalunya, perdonin, des de l'any 70, i com poden veure, aquesta línia verda, que és la que correspon al Covid, és la que més cau de llarg de totes les crisis que ha experimentat aquesta economia els darrers 50 anys. I, per tant, això és el que ens feia pensar que això seria, en fi, podria ser una devastació, però la suma d'ERTOs, de protecció d'autònoms, de baixada de l'activitat i de la concentració de la destrucció d'ocupació en sectors productius molt vinculats directament a les persones, mentre que la resta de l'activitat productiva ha mantingut el to relativament prou, en termes ocupacionals, prou bé, va permetre corregir aquesta intensíssima caiguda i a finals del 2022 esperem que ja hàgim superat el nivell inicial del primer trimestre del 2020. Bé, aquest xoc tan, en fi, diguem-ne, que ha sigut menys intens dels que esperàvem, però que així i tot ha sigut prou intens, té unes característiques sectorials molt particulars. Molt particulars perquè s'ha concentrat en pocs sectors del terciari privat i algun del terciari col·lectiu. I per ubicar això, únicament dos comentaris sobre la situació, diguem-ne, de l'ocupació a Catalunya, que, com s'ha dit abans, les manufactures són importantíssimes en termes de l'aportació al PIB, tenen una productivitat per persona ocupada molt celebrada que la mitjana dels serveis, però en termes d'estoc i de flux de nous ocupats en l'economia catalana, el gruix d'aquesta ocupació és terciària. Aquesta probablement és una característica transformadora de la nostra economia. Abans de la crisi financera,
els serveis representaven el 65% de tota l'ocupació, ara representen el 75%. I, per tant, qualsevol cosa que diguem respecte al creixement de l'ocupació o la seva caiguda es refereix de manera inevitable bàsicament en el sector terciari, tot i que les manufactures i la construcció tenen la seva part. En aquest creixement del pes dels serveis ha sigut determinant el creixement dels serveis privats. I dintre d'aquests, la història ens, diguem-ne, fins al 2019 mostrava un creixent pes de l'hostaleria, de manera guanyant cada cop més proporció, implicant que l'hostaleria generava una gran part dels nous llocs de treball, el mateix amb els serveis a les empreses, serveis productius, però observin en aquests dos sectors que aquesta línia més vermellosa, que és la de la Covid, mostra una simetria que em sembla important destacar. Mentre l'hostaleria perd posicions, retrocedeix el pes dels seus ocupats en el conjunt de l'economia catalana, cap al 6,8, lluny d'aquell 8 que va tenir el 2018, els serveis a les empreses els guanyen. No perquè guanyessin molta ocupació, alguns serveis com el de comunicacions ho va fer-ho, sinó perquè els serveis de les persones directament són els que més van patir la Covid i és aquesta simetria que defineix amb claretat el xoc epidèmic. Els serveis d'hostaleria, el de transports, el d'entreteniment i el de comerç, aquests quatre grans sectors, com veurem ara, representaven el 30% i escaig de l'afiliació a Catalunya el 2019 i aquests quatre sectors expliquen el 75% de la destrucció d'afiliats el 2020. Per tant, aquests quatre sectors amb el 30% representen el 75% de la destrucció, per tant, vol dir que l'altre 25% l'aporten dues terceres parts de l'ocupació i aquí hi ha la resta de serveis privats productius, fonamentalment, i també, lògicament, altres sectors. El mateix succeeix en transports i en comerç. En comerç, únicament destacar-los aquesta transparència que els he muntat aquí a la dreta, en el qual he comparat la situació d'aquest sector des dels anys 70 fins ara. He comparat crisis i expansions, com poden veure els dos colors. El que vull destacar és que ja abans de la Covid el comerç presentava un creixement a la recuperació 2014-2020, primer trimestre, que era el més baix de la història. I això, lògicament, remet a aquestes transformacions tecnològiques que s'han comentat abans i que estan continuant amb la pròpia Covid. En tot cas, quin ha estat el resultat de la Covid en termes de en aquest cas, d'afiliació? Agafo afiliació perquè ens permet fer un detall més precís dels sectors més directament afectats. El que els deia abans, s'han perdut globalment uns 80.000 afiliats al llarg del 2020, però aquests 80.000 es concentren en 35.000 a hostaleria, que cau un 13%, 15.000 a comerç, que cau un 2,5%, 3.000 als transports, que cau un 2%, i 5.000 a l'entreteniment, que cau un més del 7%. Sumant aquests quatre sectors, que representaven el 33% dels afiliats a 2019, això implica que han contribuït amb el 75% de la pèrdua. En l'altre, assumint aquí l'educació, que també perd, diguem, aquest 2%, i les manufactures que també retrocedeixen de la mà de la demanda menor a nivell exterior i de la demanda privada que no es pot manifestar durant bastants mesos. En l'altre extrem, informació i comunicacions, serveis de públics, energia i, sobretot, sanitat, per raons òbvies, són els que guanyen posicions en plena Covid. El que ha passat en aquests primers mesos del 2021 és prou evident ja. La recuperació en afiliació des del febrer fins al maig està sent important, especialment en aquests sectors més afectats, hostaleria i comerç, activitats recreatives, educació, activitats manufactureres. I les nostres previsions van en la línia del que s'ha comentat indirectament. Esperem, en primer lloc, en termes relatius, un creixement més gran de les manufactures, al voltant important, al voltant del 3%, un creixement una mica menor de la construcció, també lleugerament per sobre del 3%, i un creixement del terciari, que el 2021 seria del 2,5%, per recuperar-se amb força el 2022, amb aquest 3% i globalment aquest 2,6% i 3%, que vol dir aquests 188.000 nous llocs de treball en el 2022, suma dels 85 del 2021 i els 102.000 del 2022. Com podem veure, el gràfic de l'esquerra
malgrat que la manufactura i que la construcció creixen més que els serveis, l'aportació en termes absoluts de nova ocupació és molt modesta i el gruix d'aquesta procedeix del terciari. Bé, com es tradueix aquesta demanda sectorial en les característiques dels llocs de treball que demanen les empreses? Perquè, lògicament, si creixen determinats sectors, creixen determinades característiques. El que ha passat, en fi, les nostres previsions apunten a una reversió parcial del que la Covid ha implicat. La Covid ha implicat, en aquest cas, agafant l'àmbit del tipus de contractació, una ruptura respecte del que es va veure la recuperació 2014-2020, primer trimestre, en què els assalariats creixien molt més que els no assalariats i entre els assalariats temporals. La Covid ha implicat una reversió d'això. Cauen més els assalariats que els autònoms i entre els assalariats cauen substancialment més els assalariats temporals. De tal manera que la salarització temporal, que havia començat a recuperar el seu pes en el total d'assalariats a la recuperació anterior, la crisi de la Covid la situa un altre cop en valors més baixos del que històricament havia estat i les nostres previsions, com veurem ara, apunten a que creixerà una mica més que la mitjana i, per tant, recuperarà parcialment una part de les seves previsions. En termes de jornada, ja m'he referit abans que una part de l'ajust justament s'ha fet en relació a la jornada. En la fase d'expansió anterior, el que havia crescut molt era la jornada completa, una mica la parcial, i sobretot havia caigut la subocupació. Recordo que la subocupació és definida, segons l'AEPA, com aquella situació ocupacional en la qual els entrevistats diuen «Sí, sí, jo estic treballant, voldria treballar més hores, però no puc». Per tant, això que havia sigut un ajust, també un mecanisme d'absorció de la crisi financera, que va créixer moltíssim fins al 2012, en el període posterior va caure substancialment, i en la crisi del Covid ha tornat a emergir amb força, com és lògic, perquè és un mecanisme de contenció de la destrucció d'ocupació. Addicionalment, l'ocupació a temps complet i l'ocupació a temps parcial, aquestes dues han caigut en força també en la Covid. I, finalment, l'altra característica destacada dels llocs de treball que les empreses demandaran és la qualificació. De fet, s'ha fet referència abans a la importància dels llocs tècnics. De fet, això reflecteix que en la fase d'expansió anterior els professionals i, sobretot, els tècnics van créixer molt per sobre de la mitjana. En la Covid s'ha produït ja una marcada diferenciació en el sentit que, mentre que professionals i tècnics no solament no van perdre ocupació, sinó que en van guanyar, i aquí, lògicament, estem parlant de llocs de treball vinculats a l'utilització de les tecnologies de la comunicació, els treballadors qualificats i especialment els no qualificats, molt més directament vinculats al lloc de treball físic, doncs han experimentat caigudes d'una certa importància, particularment els no qualificats. Quines són les nostres previsions en relació a aquestes tres grans característiques dels llocs de treball? Esperem un creixement més gran, ja ho he dit abans, dels assalariats temporals que dels indefinits, tot i que aquests haurien de créixer de manera relativament forta, a l'igual que dels autònoms. Esperem un creixement similar de la jornada completa i parcial i encara una certa continuïtat, tot i que molt menor, de la subocupació en aquest procés de reabsorció dels costos ocupacionals de la crisi. I, sobretot, esperem una continuïtat d'aquell procés que havíem vist en la fase de creixement anterior en què professionals i tècnics creixen bastant més que la mitjana. Quines són les característiques individuals que aquestes característiques del lloc de treball demandaran més? Són comentari 4, sexe, edat, educació i origen. Amb sexe, la Covid ha sigut una certa reversió del guany més important que havien tingut els homes a l'expansió anterior. Aquí, en la crisi, les dones han aguantat més globalment, el qual no vol dir les dones joves i, per tant, la taxa d'atur de dones és una història, si em permeten, però els homes han caigut més. De tal manera que les dones han recuperat una mica les pèrdues que havien experimentat entre 2014 i 2020, pèrdues relatives, molt modestes, però relatives a la distribució dels llocs de treball a Catalunya. I just abans del 2020, aquest any, el primer trimestre, ja tornaven a estar en el 47,5% de tota l'ocupació.
En relació a l'edat, la característica de la recuperació anterior va ser fonamentalment creixement de l'ocupació a partir de 45 anys. Aquest és un tret que el coneixem i que ens preocupa per lo que implica, tot i que el grup de 16 a 24 va començar a augmentar per primera vegada des de feia més d'una dècada. Malgrat això, en termes absoluts, aquest grup és un grup menor i, per tant, el gruix de la nova ocupació es va concentrar en gent de més de 45 anys i, sobretot, més de 55. Què ha passat a la crisi? El mateix accentuat. De nou, aquesta asimetria entre caigudes fortes dels ocupats de 16 a 44 anys i, en canvi, creixements modestos, però creixements dels ocupats de 45 a 55 i, per si, particularment dels més de 55, amb tots els problemes que això pot generar per el que comentava Manu Solís respecte a la demanda tecnològica que les empreses necessiten incorporar en aquests moments i que probablement aquesta asimetria en l'evolució dels ocupats per nivell, per edats, s'explica en part aquesta dificultat per cobrir conjuntament amb el nivell formatiu algunes posicions ocupacionals que com es comentava. Des d'aquest punt de vista de la formació, el que ha succeït amb la Covid no és massa diferent del que venia succeint, és a dir, en la recuperació post-crisi financera fins just a la Covid havien estat creixent sobretot els nivells d'estudis alts i també els mitjos, els nivells d'estudi baix molt amb una tassa molt menor. A la Covid, qui s'emporta el gruix del xoc són aquells individus de baix nivell formatiu, mentre que els de nivell mig aguanten francament bé i els de nivell alt creixen moderadament, però aquí la gran diferència està entre l'ensorrament dels de baix nivell educatiu i dels de nivell mig. I, finalment, entre natius i immigrants comencem a observar canvis substancials que probablement tenen a veure amb aquest canvi per edats que he comentat abans, de tal manera que en la recuperació anterior ja havien sigut els immigrants els que creixien substancialment més que els nadius i en la Covid, per primera vegada en una crisi, els nadius cauen més que els immigrants, reflectint en fi, molts altres factors a sota d'aquesta característica. Amb aquestes registres, a la crisi ocupacional en termes de l'atur ha augmentat més en els joves, més a les dones, com s'ha comentat abans, i més en els immigrants, però aquest és un element col·lateral en el de creació d'ocupació o de destrucció, com hem comentat. Finalment, les nostres previsions d'aquestes característiques per al 2021-22, en termes mitjos d'aquests dos anys, creixerien més les dones, continuant en aquest procés de recuperació que la Covid ja havia mostrat, on creixerien més els ocupats de més de 35 anys, continuant també el procés anterior, i creixerien substancialment més els de nivell educatiu mig i alt, i els de baix es recuperarien una mica, però clarament per sota. I, en fi, això és tot el que jo els hi puc comentar, i en tot cas a la roda de premsa, en fi, quan vulguin podem retornar amb alguns d'aquests elements. Moltes gràcies. Profesor, muchas gracias por su presentación muy detallada. Damos paso, si os parece, ya a la rueda de prensa. Tenemos a muchos medios de comunicación conectados ahora mismo y nos pueden enviar sus preguntas o bien por el chat que pueden abrir dentro del Zoom. Iremos dándoles paso debidamente o bien pueden entrar en formato vídeo si lo prefieren. También les iremos dando paso debidamente. Yo me gustaría en primer lugar preguntarle a Carles, que nos ha dado unas pinceladas mientras esperamos que nos lleguen las primeras preguntas de la prensa. Me gustaría preguntarle a Carles si hace un año, bueno, hablábamos un poco de cuáles eran las perspectivas de contratación de los empresarios de la zona para este tercer trimestre del año. Hace un año, cuando estábamos en plena pandemia y la situación era éramos más pesimistas respecto a la situación o a la evolución del COVID, no teníamos estos planes de vacunación activos. ¿Os imaginabais llegar a este tercer trimestre del año con esta reactivación de la economía? ¿Está siendo mejor o peor de lo esperado? ¿Y qué esperáis a futuro? No sé si lo que estáis viendo vosotros en el mercado encaja con la investigación que ha hecho el profesor Oliver. La verdad es que las expectativas de recuperación, desde el momento en el que la vacunación ha
ha empezado a hacerse de forma masiva, se han ido consolidando aquellas previsiones que teníamos. Llegar a estos niveles de recuperación, es decir, tener 17 puntos de crecimiento en la expectativa de contratación respecto al año anterior, la verdad es que son unos niveles que, francamente, son inesperados. Así que son buenas noticias, por lo menos estamos siendo más optimistas de lo que en un primer momento pensábamos. Nos están llegando ya algunas preguntas. Nos dice Luis Florio, hola, ¿debería preocupar que la temporalidad sea uno de los tractores de la recuperación? ¿Puede afectar a la recuperación la voluntad del gobierno de limitar los supuestos de contratación temporal? Supongo que va para mí esta pregunta. A ver, la segunda parte de la pregunta, habrá que ver exactamente cuál es la reforma que eventualmente acabe poniéndose en marcha. Si va en la línea de lo que, en fin, la Comisión Europea y la OCDE ha venido demandando en los últimos años, que es pocos tipos de contrato con una indemnización creciente a medida que va pasando el tiempo, dudo que afecte al ritmo de crecimiento de la ocupación. Con respecto a la primera pregunta, si esto es, digamos, es adecuado en estos momentos, yo diría que en unos momentos de incertidumbre todavía grande, porque a pesar de que todo el mundo está deseando y esperando, y de hecho todos los institutos de economía solventes, el Banco de España, la Comisión, Fondo Monetario, OCDE, apuntan a una segunda parte del 2021 muy expansiva y un 2022 más expansivo todavía. A pesar de ello, es lógico que después de un choque de esa magnitud los empresarios, digamos, estén optimistas pero cautos, y por tanto ahí, dado que la ocupación temporal está en valores no mínimos históricamente, pero está en valores sensiblemente menores de los que estaba, digamos, antes de la COVID y antes de la crisis financiera, bueno, ahí yo creo que hay un cierto margen de recuperación de una parte de esa temporalidad, en parte, además, si me permite la redundancia, en parte porque hay un tipo de actividades, básicamente las conectadas con el turismo, que tienen un carácter temporal por definición. No sé si alguno más quiere aportar algo a esta respuesta que ha dado, bueno, profesor Oliver. Supongo que Manu. Yo daría dos datos que son importantes a mi juicio. Primero, 3 de cada 4 salariados en España tienen contrato indefinido. En la temporalidad, si bien tenemos un porcentaje de temporalidad elevado con respecto al resto de Europa, la realidad es que en el total de asalariados, 3 de cada 4 tienen contrato indefinido. La temporalidad o la flexibilidad laboral es una herramienta fundamental, sobre todo para la recuperación económica, y además es una herramienta que garantiza o que permite o ayuda en mayor medida a los más desfavorecidos, a la inserción laboral de jóvenes o de personas con menor cualificación. Por tanto, dar o limitar las posibilidades de flexibilidad en un momento de incertidumbre económica, de recuperación económica, me parece que no es el camino. Yo coincido plenamente con las palabras que ha dicho el profesor Oliver, totalmente de acuerdo, pero creo que lo que tenemos que ahora es dar ayudas o dar posibilidades a las compañías para que puedan gestionar esta recuperación que siempre genera una crisis, siempre genera desconfianza, siempre genera temores, siempre genera incertidumbre, fundamentalmente incertidumbre. Yo me voy recuperando, pero no sé si esto será sostenible, si volveré a caer, si aparecerá otra ola, etc. En fin, una serie de cuestiones que, con la ayuda de la posibilidad de tener una flexibilidad, podemos capear mejor en esta senda de recuperación. Creo que es una herramienta importante, es una herramienta fundamental en toda Europa, y coincido plenamente con las palabras que ha dicho el profesor Oliver. Yo, si me permites añadir, Manu, yo recuerdo, no sé cuál es vuestra percepción de aquel momento, pero que al final de la crisis financiera, en 2013, primeros trimestres de 2014, también había esa inquietud sobre la fortaleza de la recuperación y, por tanto, el papel que las distintas figuras ocupacionales debían jugar, y ahí, lógicamente, digamos, me parece que la situación no debe ser muy diferente hoy, a pesar de que efectivamente
los fondos Next Generation y la ayuda de la Comisión Europea da un tono de optimismo que quizás no teníamos en 2014. Totalmente de acuerdo, profesor. Lo que vivimos en la crisis, las dos últimas crisis en este país, hemos visto clarísimamente eso. La flexibilidad es una herramienta fundamental en la recuperación y es una herramienta, digamos, es un termómetro. Nosotros como intermediarios en el mercado laboral somos un termómetro de la marcha de la economía. Es decir, cuando las empresas empiezan a tener dificultades, la temporalidad baja sustancialmente, básicamente se prescinde de los contratos temporales, pero cuando se inicia una recuperación, de acometer las cargas de trabajo sin bloquearse en un entorno incierto, en un entorno todavía incipiente, ¿no? Yo creo que es una herramienta más, bien gestionada, produce muchísimos beneficios a las compañías. Es importante también en cuanto a la inserción laboral de muchísimos colectivos y, repito, bien gestionada y en un límite razonable. También quiero recordar que uno de los grandes que tenemos en este país en cuanto al porcentaje de temporalidad está en la administración pública, que son 10 puntos por encima de lo que está en el sector privado. Muchas gracias a los dos. Nos llega una pregunta de Gabriel Ubieto, del Periódico de Cataluña. Creo que tiene interés en conectarse. Sí, ya estamos escuchándote, Gabriel. Hola, buenos días. ¿Me escucháis? Muy buenos días. Adelante, te escuchamos perfectamente. ¿Gabriel? Hemos dejado de escucharte. ¿Me oís? Ahora sí. Hola, Gabriel. ¿Me escucháis? Sí, debe ser que va ahí bien el audio porque te escuchamos y dejamos de escucharte. Vale, vuelvo a empezar. Yo tenia dues preguntes pel professor Oliver. La primera, m'ha semblat veure les xifres de comportament de l'ocupació en situació de subempleo, que la caiguda era molt menor que la recuperació que anticipava per l'any vinent. No sé si he pogut veure les xifres bé i si això és així, i la meva pregunta és per què. O sigui, no sé si la recuperació de l'ocupació en els propers anys, part d'ella, me sustentarà en minijobs o hi haurà un repunt especialment intens de l'ocupació de temps parcial. Aquesta era una pregunta. L'altra era veure si podies envolupar una mica el tema de per què la població d'origen migrant, a diferència d'altres crisis, l'està patint menys o es recupera més ràpid que no pas els nadius. Quin és el factor diferencial d'aquesta crisi o per què es podria explicar? Gràcies. Respecte de la primera pregunta, la subocupació, de fet, és un mecanisme, ho comentava el Manu Solís en referència a la temporalitat, però de fet la subocupació pots considerar un altre mecanisme de flexibilitat en el sentit de que quan tens una crisi important, com va ser la crisi financera, de fet, en aquells van perdre 3 milions i mig de llocs de treball, però si comptes els subocupats, de fet, diguem-ne, va haver-hi 1 milió més d'individus que van reduir la seva jornada, com un mecanisme de mantenir l'ocupació, però reduir els ingressos perquè la situació no permetia altra situació. Això és el que ha passat a la Covid, en aquest augment tan fort de la subocupació. Això també, en sentit contrari, és el que va passar a la recuperació 2014-2020, que va caure molt la subocupació. Per què esperem que creixi la subocupació moderadament encara el 2021-2022? Bé, per el mateix que comentava el Manu Solís fa un moment, perquè la incertesa encara està aquí, per tant, hi haurà empresaris que mantindran jornades poder un pèl més curtes a l'espera que la recuperació es solidifiqui, se senti i permeti mirar en el futur ja amb totes les garanties abans de passar la jornada completa i entrar en el que serà raonable en aquest nou cicle de creixement econòmic. Esperem que sigui així, que la subocupació comenci a caure en força. Respecte del per què els immigrants han patit menys
la Covid. Això té que veure amb els aspectes sectorials i ocupació i altres i d'edat, d'altres característiques dels llocs de treball. És a dir, el que havíem observat en la fase de recuperació anterior, 2017, sobretot 2020, primer trimestre de 2017, primer trimestre de 2020, és que la immigració explicava una gran part de la nova ocupació. I això ho hem vist en aquella transparència, en què la immigració creixia més que el total. La recuperació que esperem, diguem-ne, en el futur més gran dels immigrants correspon de facto també en aquesta mateixa percepció. En el cas de la pròpia Covid, bueno, aquí hi ha elements sectorials, aquí hi ha el paper de la construcció i el paper de les manufactures, i de les manufactures de les diferents indústries manufactureres amb diferents pesos de l'ocupació immigrant. Aquí, diguem-ne, tens una amplíssima panòplia de sectors amb diferents presències de la immigració. No sé, agafa, per exemple, el sector educatiu, que acaba amb una certa força, o el sector de l'entreteniment, que acaba amb una certa força. Doncs aquí probablement el pes de l'ocupació immigrant és segur molt petit i, per tant, això arrossega més a l'ocupació nativa. Però la tendència de fons és, per raons demogràfiques fonamentalment, que la immigració continuï guanyant proporcions en el conjunt de l'ocupació, com havia succeït fins al 2020. Veurem fins a quin punt el xoc de la Covid ho estronca. De fet, les previsions demogràfiques de l'INE, i espero que les de l'IDESCAT, que es publicaran aviat, anticipen pels propers anys una reducció important de les entrades migratòries. En tot cas, la meva previsió és una continuïtat del que havia succeït fins al 2019. Nos llegan dos preguntas muy similares sobre esta quinta ola de la que precisamente hablábamos antes de entrar en directo. Pilar García de Cataluña Radio y María Jesús Esquerro nos preguntan si podría esta quinta ola o las futuras olas afectar a las expectativas de recuperación que hoy estamos señalando. Oh, espero que no. Espero que no. En fi, el futur està per escriure, però amb el ritme de vacunació que està avançant, amb el coneixement ara que hi ha de com aquesta nova variant i altres que poden arribar, poden afectar col·lectius no vacunats i probablement que es vacunaran abans del que tots esperàvem. Home, pot retrasar-se algunes setmanes, el que em sembla un procés clar de recuperació, però no gaire més, no gaire més, i per tant crec que la previsió per al 2021, que és on lògicament hauries d'esperar amb més força una possible revisió, si aquesta onada pandèmica fos molt intensa, en el cas que fos així serà menor, perquè ja tenim 6 mesos que no han anat malament, i a partir de l'agost això hauria, en el setembre màxim, hauria d'entrar en una fase de creixement en termes interanuals relativament intensa. Dit això, en fi, totes les previsions són contingents amb la informació que tens en aquell moment i, per tant, ningú sap si aquesta cinquena epidèmia pot tenir efectes massa negatius o molt més negatius dels que esperàvem. Jo diria que la percepció general és d'una certa contenció de l'optimisme o de l'eufòria que hi havia de cara al segon semestre, en general a Europa, però de creixement fort. Veurem si finalment es consolida aquesta visió o si la cinquena epidèmia es perllongués més del que tots esperem, doncs obligaria a revisar les previsions. De moment jo crec que les previsions que us hem presentat són prou sòlides com per continuar considerant que el 2021 85.000 llocs de treball nets respecte del 2020 és una xifra més que acceptable i més que possible. Nos llega también otra pregunta de Pilar García de Cataluña Radio. Nos pregunta, dice, el informe dice que la hostelería, el comercio y los servicios empresariales aportarán conjuntamente el 34% del nuevo empleo catalán. ¿El modelo productivo y económico no cambia? Aviam, en el molt curt termini, no. Simplement, aviam, quan parlem de model productiu, de canvi de model productiu, del que poden fer els fons Next Generation, el que està començant a parlar en aquests moments,
estem parlant d'un procés de canvi que, si és exitós, el veurem amb claredat bastants anys. Jo diria que si a finals d'aquesta dècada tinguéssim un model productiu menys intensiu amb els serveis personals i més intensiu amb els serveis professionals i amb les manufactures, escolti, jo ja hi firmaria ara. Ara, és cert que una economia és com un transatlàntic monstruós i, per tant, una lleugeríssima correcció del timó fa que al cap dels anys arribis a un port o arribis a un altre que està molt més al nord. Per tant, en el molt curt termini, jo crec que la recuperació està centrada en aquells sectors que més han patit de la crisi. Per tant, hostaleria, comerç, activitats recreatives, transports i vinculats amb això serveis a les empreses, lògicament. I manufactures i construcció, per tant, és una reproducció, em sembla absolutament lògica i gens discutible ni criticable, del model que seguien fins al 2000, principis del 2020. En tot cas, la crítica seria el model fins al 2020 era clarament, des del meu punt de vista almenys, massa intensiu amb aquests serveis de baix o moderadament baix valor afegit. Si a partir dels fons i dels canvis de la política econòmica que s'albiren, això comença a corregir-se i les manufactures agafen una tracció que en termes ocupacionals que no és fàcil perquè tenen guanys de productivitat molt grans, però els serveis empresarials, els transports vinculats a mercaderies, els transports, diguem-ne, les finances, totes les activitats al voltant del món empresarial guanyen proporció i reduïm una mica el pes de les activitats més directament vinculades a les famílies, bueno, per mi això seria la transformació productiva que el país precisa, però això és un procés llarg. No és una cosa que puguem esperar ni en el termini d'execució dels Next Generation, que són 3 o 6 anys, ja veurem si el que dura, si es demanen els crèdits a partir del 2024, però, perquè tingui una idea la Pilar, diguem-ne, els Next Generation ens obliguen que el 2023 estigui, diguem-ne, compromès al 70% dels fons, no? Vol dir que ni tenen que estar invertits, tenen que estar en el procés d'execució. Per tant, és un procés llarg, el de canvi de model productiu. L'important és la direcció d'aquest canvi. Sembla que pot anar en una direcció, diguem-ne, més favorable per al creixement de la productivitat i, per tant, per al creixement del benestar del país. Muchas gracias, profesor. Son ya las 12 y 6 de la mañana. Hemos dejado de recibir preguntas de los medios de comunicación. Así que vamos a cerrar esta sesión. Yo os voy a despedir a los tres. Muchísimas gracias por haber estado hoy con nosotros, por haber presentado estos datos optimistas, aparentemente, para los próximos 2 años para el empleo en Cataluña, y emplazo a todos los periodistas que han estado hoy conectados a contactar con el Departamento de Comunicación de Manpower Group si tuviesen cualquier duda o si necesitasen cualquier aclaración. También si quisiesen tener una entrevista con cualquiera de los 3 portavoces para aclarar alguno de los puntos hoy presentados. A continuación os mandaremos tanto la presentación como la nota de prensa con todos los detalles de estas proyecciones de empleo para 2021 y 2022. Y como os decía, quedamos a vuestra disposición. Muchas gracias a todos y nos vemos pronto.